L'encarregat de bufar les espelmes ha estat en Joan Macías, que va néixer el 4 d'octubre de 1915. Sarrià Sant Gervasi ha homenatjat així els veïns del districte que han complert 100 anys durant aquest 2015. Una ciutat que no és capaç d'homenatjar la seva gent gran és una ciutat que no té futur, en realitat. Avui hem escoltat molts testimonis, ja dic, de dignitat, de lluita, de patiment, com la vida de molts éssers humans, però és molt important haver pogut escoltar aquesta gent, escoltar els seus familiars. Vaig estar a la guerra i em van fer presoner i em van portar al camp de concentració a Deusto i es moríem de fam. Arribar als 100 anys és una proesa que pocs aconsegueixen. Per això tothom els pregunta quin és el secret. Ai, aquest secret tothom me'l demana. El meu secret és que he tingut una família meravellosa. Volia una persona que estigués sempre amb mi i vaig trobar les Juanes. I des de les Juanes jo vaig reviure. Aquest homenatge ha volgut recordar la importància de la gent gran en la societat i reivindicar la seva dignitat.